Era una pedra nerviosa, un còdol rodoladís, una llosa massa llosa, el cul inquiet, el pedrís. I sabia que la pressa sempre és un mal conseller, que la condició de pedra té un ritme de canvi lent. Però rajola que balla, roc a les mans d'un bailet, basalt que ha escopit la lava, delies llavissament, i totes les classes d'ànsia li bellugaven el cor. Els cristalls de la seva ànima, frec a frec d'espurna i foc, d'una empenta tremolaven com les barquetes del port, amb un marejet com d'aigua, tot sonant catric, catroc, catric, catroc. Era una pedra nerviosa prenyada d'un anhel nou, un enfarfec, una closca, la fecunditat incògnita de l'ou. I desitjava esberlar-se dins l'entropia total per alliberar-se en l'aire d'un sospir sense paraula, com la mort d'un animal, i tornar a ser pedra a seques, sense el batec d'un alè, el repòs d'indiferència de ser pedra, sense per què.